A Canovelles hi ha aproximadament unes 160 empreses. Des de fa pocs mesos tenen a la seva disposició un tècnic d'empresa, una nova figura que ha creat l'Ajuntament amb l'objectiu de donar suport al teixit empresarial del poble i consolidar els projectes empresarials que hi ha. Dóna servei a tot tipus de projectes, des d'emprenedors que volen engegar un negoci fins a grans indústries, passant per comerços, petites empreses o autònoms. Una de les ajudes que oferim és, en aquests moments de crisi on les empreses realment tenen molts problemes per accedir al crèdit, és orientació financera. És a dir, si trobem alguna empresa que té moments complicats a nivell de finançament, des de promoció econòmica fem un servei d'orientació. Llavors els comentem quines són les millors línies de finançament que actualment estan disponibles, tant des del sector públic com des del sector privat. I tots els serveis que nosaltres podem facilitar a les empreses, fer-los d'una manera més pròxima i més àgil. En els primers mesos de funcionament ja ha donat servei a 5 empreses a l'hora de buscar finançament. La figura del tècnic s'està donant a conèixer i fins i tot està fent visites als polígons per difondre-la. El tècnic és, per tant, l'enllaç entre l'administració pública i el sector privat. I amb l'objectiu de poder treballar conjuntament el sector privat i el sector públic. I poder treballar perquè, primer, per poder fer diagnosis conjuntes de quines són les necessitats i també quines són els potencials que tenim a Canovelles a nivell empresarial. Aquesta seria una vessant de volem caminar junts i l'altra també de fer l'Ajuntament de suport. Per tal de fomentar la contractació de treballadors indefinits, Canovelles també bonificarà amb un 25% de descompte, amb un màxim de 10.000 euros, en l'impost d'activitats econòmiques a aquelles empreses que contractin persones de manera indefinida.